Domum és una comunitat de persones, professionals i entitats que treballen per la humanització de l'assistència, amb una assistència que sigui més propera i més humana a les persones amb càncer, amb una visió 360 graus, integrant la veu no només dels pacients i de les persones, sinó també dels seus familiars i dels seus professionals sanitaris. Agraïm molt aquest projecte del Domum ICO l'Hospitalet de cara a treballar amb el benefici i en el benestar emocional de les persones amb càncer. És un camí, un procés d'incerteses, tant mèdiques com socials i emocionals. I és aquí on Domum vol respondre amb el pla d'humanització que ICO també està desenvolupant, tot respondre a aquestes necessitats que aquestes vivències difícils suposen i provoquen una malaltia com el càncer. Domum és possible gràcies a la Fundació Nou Cims, un projecte familiar que treballa i fomenta la innovació social, transformant la vida de les persones, generant coneixement en 3 àmbits específics: l'ocupabilitat de joves, la cooperació internacional amb el desenvolupament global i el benestar emocional.